Abans el xel, repartia el xel. En un motocarro repartia xel per les cases, que no estaven a les neveres encara. Entonces era a base de xel. Fa 50 i pico d'anys no hi havia neveres. En un camionet? Primer en un camionet que vingué a sol la relació que m'he vingut en l'agricultura va ser perquè el xel ja anava menys. Si jo tenia un camionet, què ocorria? Que molts dies tenia lliure el camionet i vam prendre a fer algun portet en el camió. I com era jove, jo sabia, xavals joves, mon pare, el que guanya és per tu. Això què passa? I me fiqué en un camionet. I me n'ania dur arròs en una màquina. Això d'una màquina que venien de fora, que no hi havia màquines quasi. I me buscaren per anar a dur arròs. Això què fan? Que carreguen l'arròs de la màquina per dur el molí. Llavors anàvem als sequers. I com vaig veure allò com anava, a l'any següent me vaig veure comprant una cosechadoreta, que és la que comprien un tietón. Un home plantava una faneca al dia, arrencat i plantat. Si té 8.000 fanecades, veig quants jornals n'hi ha. Tenien menys problemes. Per què? Governalment, per els governs que ens duen ara, que antes de ficar els diners en una butxaca, pagaves per l'altra i no hi havia problemes. I tots hi havia llauror que tots compraven un campet. I ara com? De l'arròs no és impossible. Si està al mateix preu l'arròs avui que fa 40 anys i els gastos són triplicats. Antes no se gastaven herbicides, era tot manual. La gent ja no té ganes de treballar? No treballen com antes, no. La gent d'avui no és com antigament. Antes no miraven hores, anaven de sol a sol que dien. Era per la necessitat? Exacte. El poble més sana que l'Hostin. Allí les portes obertes en totes les cases. No tocaven res, no? La clau al pany, festes de carrer, era un ambient diferent. A sopar a la porta casa. Saps què en el poble? A la porta casa. I en l'hivern que no tenien feina, els llaurors, enterrar. Saps el que és enterrar? No. Els camps era el bufera. La bufera arribava si no estem quasi. I això li van furtar a l'albufera, diguem. Jo sé que l'albufera en si és el mateix que està, però que no té les condicions que estava. Antes la netejaven molt més, han prohibit, siga més bo, siga més roïn, no ho sabem, el cremar. L'albufera la cremaven. I així tot el canyari, tot el senill, tot de nou. I l'aigua estava neta. És que la pol·lució de les fàbriques i els pobles, que tot això l'han depurat molta. Però es donen hagut ara 10 anys ja estava. La bufera al final era una cloaca, ara està aguantant-se millor. L'àvia de la bufera està un poquet més sana que estava. Estava prou mal. Estigué uns anys que estan molt mal. Quan has començat tota la... Antes en el far, si eren potser, que diré, 2 o 3.000 habitants, són 24.000, les 15 no fem arròs. No? Se podria. On, a la part de dalt? A la part de dalt. L'àvia del fus, que la sequera era la mateixa, però ara ja no ve l'àvia directament des de Sàuies, allí regàvem d'àvia de Sàuies, el llixiu que diuen antigament les dones, que era el que és de les llavors, l'àvia en sabó i tota l'economia de casa. L'arròs en tindrien que fer, no guanyar diners en el llauror, però arròs n'hi ha que fer-ne perquè és que si no pots fer altra collita, tens que fer arròs. Sencera? Dragar-la al bufera, que dir a l'eixida del fus centrat eixit en la barca. A l'eixida del fus pots passar mal, n'hi ha un pam d'àvia. A l'eixida del barranc el mateix, totes les eixides estan tapades, però almenys hi havia que dragar-la al bufera. Llavors això és una merda el que n'hi ha ahí, no és fang, és una merda el que n'hi ha. Si la cuiden més del que la cuiden, encara mira. Així com nosaltres som com som, que ho tinguera a Barcelona la tindrien diferent. Penso jo, I la podien visitar la gent, no perquè, igual que el Saler, està perdent-se el Saler, també. No, tenien que preocupar-se més. Els que manen devien de preocupar-se de la bufera, que no siga una cloaca, que siga un puesto d'aigua neta. No estic dient jo que omplíem aigua per beure de la bufera. Això que ho ha conegut jo, siguent un xiquet. I això que no era llaurón entonces. I així és a veure? I així en omplir les botitxes. L'àvia de l'albufera. Diguem que sí. Ara l'àvia que agarrem de la depuradora, perquè entre bona a l'albufera, la tenim que passar pels camps. No sé si me comprens. Veu destinat perquè s'han acabat els vells.
i la gent jove no queden llavors en el poble, jóvens no n'hi haurà ni 5. Per què? Perquè els pares han volgut anar a estudis si han pogut, i tots tenen la seva carrera o treballen en el que siga, però gent jove al poble, 10 no arriben a 10, ni 5 fills del poble que vagin al camp, de la Marxal, no n'hi haurà ni 5. Si m'he comprat, perquè han pogut pagar-se, si n'hi haguera color, aniria més gent, però i avui no podria fer el que vaig fer quan és quasi tots. A tots és complir el seu piso, a tots és complir el que no se l'ha fet nou, i tots viuen pràcticament en pisos particulars, en solars particulars. Afavorit, jo crec que no tinc contraris. Tinc envejosos, un poquet, però contraris crec que no. Contraris no. Perquè ens ha fet favors a Caixa Segur. Igualment que sigui de la competència que de client. Te veig a la càmera prou bé. Que va, això està en marxa? Tot el rato. Està vendido. No m'ha T'ho he gravat tot. fet. I ara te faré 400 fotos. Jo soc fotogènic, Tu eres el que eres. Cuidao. Jo miracles no puc fer.